La Laia m'ha dit que volia anar a veure el carboner. Jo no sé si ha vist un sac així, gros, que posi el meu nom. Laia, hi ha un sac de carbó que posi el meu nom? Digue'm que no. Aquesta pregunta te la sabrà respondre de la millor manera el carboner. Bona nit. Hola, bona nit. Per què són aquests dos carbons? Per descomptat. Mira, un és per l'Anna i l'altre per en Carles, va. Vinga. S'ho mereixen? Home, jo penso que sí. Després d'aquest any, sí, va. A més, està bo. Sí. Amb poca quantitat, no? No, és bo, és bo, és bo, ja us ho dic jo. Com s'han portat els més petits de Badalona aquest any? Home, malgrat tot s'han portat bastant bé, perquè amb la pandèmia, amb el tancament i amb tot això, déu-n'hi-do el que han hagut d'aguantar, pobrets. Aquest any es mereixen tots uns bons regals. I és possible que hi hagi nens i nenes que facin alguna entremaliadura perquè de fet els agradi el carbó? De fet, sí, jo penso que sí, a mi m'agrada molt. Vull dir, a la gent que és llaminera i li agrada el dolç, el carbó dels Reis és el millor carbó, és el carbó més dolç. A mi també m'agrada molt. I com és ser el carboner dels Reis d'Orient? Home, és molt divertit, la veritat, i a més dona molta feina. El que passa que, com que només és un cop l'any, només treballem un cop l'any fent carbó per la carbonera i ja està. I després d'un cop l'any ja podem reposar durant tot un any sencer. Perquè, clar, durant aquest temps també et volia preguntar com es fa aquest carbó, que no deixa de ser màgic. Aquest carbó és màgic i no es pot dir, és una fórmula màgica que, clar, si jo ara us l'explico no tindrà cap gràcia. Però és un carbó que sempre va parar a gairebé totes les cases. No se sap ben bé per què. Es fabrica a tones i tones i tones i tones. I quant carbó fabrica la carbonera durant el temps que està operativa? Doncs mira, jo calculo que deu fer unes 3.000 o 4.000 tones de carbó en un dia al vespre, des de que comença la cavalcada fins que s'acaba i comencem a repartir el carbó per les cases, 3.000 o 4.000 tones de carbó. Déu-n'hi-do. Són moltes, però com que és un dia a l'any no passa res. I, carboner, qui creus que aquest any es mereix un bon carbó? Sens dubte, el virus. És el que es mereix el millor carbó i el carbó més gros i tonelades de carbó, a veure si l'ensorrem d'una vegada i ens podem treure aquestes coses que portem a la boca. Carboner, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i visca la carbonera! Després de parlar amb el carboner, jo de fet estic veient, ja fa estona, ballar els carboners aquí a la gespa. Per tant, jo deixaré el meu micròfon aquí, el meu patxa personal. Carbó per tothom. Carbó pel pare, per la mare, per tu, per ell, per ell, per...